Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Què passa, gent del món? Avui vos duem un vídeo sobre un personatge molt important per a València, encara que vos sorprenga, i per a tota la corona d'Aragó, inclús per al món sencer. Parlem de Sant Jordi, aquell gran guerrer cristià que derrotava dragons i que apareixia per ajudar en batalles, que era l'antic patró del regne de València i que inclús avui en dia se'l considera el protector de la Real Senyera Valenciana i que fon gràcies a ell que Jaume I pogué conquistar València. Però per a parlar de Sant Jordi mos en tenim que anar molt més enrere en el temps, fins a l'època dels romans. Sant Jordi, conegut també com Sant Jordi de Capadòcia, naixé cap a l'any 275-280 en el segle III en una família cristiana de la Capadòcia, una regió de lo que avui en dia és Turquia, coneguda per les seues ciutats subterrànies on vivien amagats mils de cristians. Son pare fon un alt oficial de l'exèrcit romà i Sant Jordi seguia els seus passos, fins a plegar a ser tribú, comes, dos dels més alts càrrecs i inclús guàrdia personal de l'emperador Dioclecià, tot quan apenes tenia 20 i pocs anys. Però fon este emperador qui li declarà la major persecució als cristians de l'història de l'imperi romà. Sant Jordi era cristià en secret i fon incapaç de perseguir els seus germans, així que se declarà obertament cristià i acceptà el seu destí. Fon torturat i decapitat el 23 d'abril de l'any 303 davant de les muralles de Nicomèdia, una antiga ciutat de lo que avui en dia és Turquia. Diuen que el seu càstig fon tan dur i la seva fe tan forta que provocà que l'emperatriu de Roma se tornara cristiana, lo que feu que el cristianisme s'expandirà encara més. Però la realitat sobre esta història és que no se sap si és verdadera. No n'hi ha cap testimoni verídic sobre la vida del sant, però se sap que el seu cult començà molt pronte, sobretot en la zona de Capadòcia i Israel. Per això la seva canonització com a sant fon molt dubtosa. En l'any 494, el segle V, el papa Gelasi I el nomenà sant, però reconeixent que no n'hi havia prou motius com per a canonitzar-lo, només perquè era una persona molt venerada. Com per exemple, no se sap de cap milagre que hagi obrat Sant Jordi, i per a ser sant fa falta haver obrat milagres. D'eixa mateixa època provenen moltes històries fantàstiques o exageradíssimes sobre la seva vida, cap reconeguda per l'Iglésia Catòlica, per totes les extravagàncies que contenen. Encara que foren justament aquestes històries de fantasia, lo que feu famós a Sant Jordi, inclús aplegant a venerar-se en l'islam i altres religions. Apleguem a l'edat mitja. Els califats islàmics conquisten Palestina i comença a produir-se un sincretisme de l'islam en les altres religions de la zona. Sincretisme vol dir que una religió copia coses d'una altra per a la seua. Així és com Sant Jordi passa a ser venerat en el món musulmà conegut com Al-Qadir, el verd, inclús en el judaïsme, fusionant-lo en la figura del profeta Elies, sempre acompanyat de misticisme i de les seues històries fantàstiques. I encara que el sant ja era molt venerat en Occident, la seva popularitat dins del cristianisme esclatà quan aplegaren les creuaes, ja que representava l'ideal de cavaller cristià, paradòxicament gastat per a combatre els musulmans. Se'l nomena protector dels creuats durant la conquista de Jerusalem de 1099 i fon nomenat patró de soldats i protector de moltes ordres de cavallers, com per exemple l'ordre teutònica. Quan estos soldats tornaven a Europa, duien eixa veneració al sant i les històries fantàstiques que l'acompanyaven. Se'l començà a representar en armadura, armes de cavaller, muntat en un cavall blanc i portant una gran creu roja sobre fondo blanc, que representa la lluita pel cristianisme, i derrotant a un dragó, que representa el mal. Esta és la història més coneguda de Sant Jordi, la llegenda d'Orà, o també coneguda com Sant Jordi i el dragó. Conta la llegenda que entre tots els viatges i aventures de Sant Jordi, un dia aplegà a un xicotet poble de Palestina, encara que en algunes versions el situen en Líbia, on els seus habitants vivien atemoritzats per un terrible dragó que s'havia instal·lat al costat d'un manantial, i per a que s'apartara i els habitants del poble pogueren veure, se li oferia cada dia un sacrifici humà. I un dia li tocà a la princesa del poble, però aparegué Sant Jordi a lloms del seu cavall blanc i en la seva brillant armadura, que en algunes versions és un escut, deixà cego al dragó, pogué derrotar-lo i rescatar a la princesa. I gràcies a això el poble se torna cristià. Qui no coneix esta història? O qualsevol versió d'ella? Així Sant Jordi representa el cristianisme, el bé, que lluita contra el dragó, que representa el paganisme, el mal. Però lo que molt poca gent sap és que esta llegenda és una versió d'altres llegendes anteriors. Des d'Irlanda, passant per Pèrsia fins a Japó, totes les cultures conten la mateixa història. Un guerrer sagrat que lluita contra un dragó maligne i rescata una doncella en apurs.
Arturs. I en Europa la més pareguda potser siga la de Medusa. L'héroe grec Perseu, per a rescatar a la seva ama Andròmeda, se té que enfrentar a la gorgona Medusa, que té cos de serp i monyo de serps, i aconseguís derrotar-la gràcies a l'escut màgic que li havia donat la deessa Atenea, deixant la cega i així podent acabar en ella, exactament igual que Sant Jordi i el dragó. Per això també se considera Sant Jordi patró contra les serps verinoses, i per això a Sant Jordi se'l representa com se'l representa. El seu aspecte recorda molt al de l'arcàngel Miquel, també en armadura i armes de cavaller, però en ales blanques, sense cavall i derrotant al dimoni, que a voltes també se'l representa com un dragó, o a Santiago Matamoros, una de les representacions de l'apòstol Jaume, com un cavaller muntat sobre un cavall blanc, portant una gran creu roja sobre fondo blanc i derrotant a musulmans que representen el mal. I en este últim personatge té encara més similituds, com aparèixer-se en batalla per a fer guanyar els exèrcits cristians. I així és com entra la seva veneració multitudinària en la Corona d'Aragó. En seguida parlarem de València, no vos preocupeu. Saps lo que és Patreon? Una pàgina on pots ajudar-nos a millorar. I a canvi tens accés a contingut únic que només publiquem ahir. A rebre regals i entrar en sortejos. I tindre l'oportunitat de conèixer-nos i sopar junts. A part de tot lo anterior. Enllaç en la descripció. Sant Jordi és famós en tot el món. No és d'estranyar que siga patró de molts llocs, però és que en este cas és exagerat. Sant Jordi és patró de mitja Europa. És patró d'Anglaterra. La bandera d'Anglaterra és la creu de Sant Jordi. La seva imatge apareix en l'escut de Rússia. En Grècia és considerat gran màrtir. En les iglésies ortodoxes d'Europa de l'Est el consideren Sant Major. En França, 81 localitats se diuen com ell. Durant l'edat mitja fon patró de Portugal. La primera cançó coneguda en llengua alemana està dedicada a Sant Jordi. Se'l considera el fundador de Geòrgia, país que tindria el seu nom i la bandera del qual és la creu de Sant Jordi. Inclús en Etiòpia se conta que se li aparegué al rei cristià Lalibela i que li manà excavar una iglesia en la roca dedicada a ell, en la que se conta que avui en dia està l'Arca de l'Aliança. I molt més! Però ara mos anem a centrar en Aragó. Sí, d'on avui en dia és patró. Ja se'l venerava en la marca hispànica, però fon en la batalla d'Alcoràs quan representa un punt d'inflexió per al, encara xicotet, regne d'Aragó, ja que ell s'afon la batalla en la que el regne d'Aragó li conquistaria per primera volta una ciutat als musulmans en l'any 1096. Les tropes aragoneses, comandades pel rei Pere I d'Aragó, derrotaren a les del rei Al-Mustaín II de Saragossa i a les del comte García Ordóñez de Castella, aliat dels musulmans. Pere I pogué conquistar Osca i Aragó començà a convertir-se en un poderós regne cristià, i conta la llegenda que tot fon gràcies a Sant Jordi, que en eixe moment estava en Antioquia, una ciutat del sud de Turquia al costat de Síria, ajudant als cavallers teutònics en les creuades, recordeu que també era patró seu, i que en meitat de la batalla arreplegà un guerrer que havia caigut del seu cavall quan de repent viatjaren els dos miraculosament fins al Alcoràs, per ajudar a Aragó a guanyar la batalla. Clar, que esta llegenda en realitat no és d'eixa època, sinó de sigles més tard, del segle XIII més o manco, que se suma a la llarguíssima llista d'històries fantàstiques sobre Sant Jordi, però que calaren molt fondo en la cultura aragonesa. Per exemple, d'eixa batalla aparegué un dels símbols d'Aragó, la creu d'Alcoràs, que és la creu de Sant Jordi en 4 caps negres, que representen els musulmans derrotats, i que avui en dia forma part de l'escut d'Aragó, al igual que la cimera del dragó, incorporada durant el segle XIV per Pere el Ceremoniós, Pere IV d'Aragó, Pere II de València, el del punyalet, que també fon el creador de la Real Senyera Valenciana, i que representaria al dragó al que derrotà Sant Jordi. Avui en dia, eixe emblema representa la Generalitat Valenciana i a vegades se l'ha confós en el Ratpenat valencià. El crit de guerra aragonès també està dedicat a Sant Jordi. Se feu famós en tota Europa per les temibles milícies d'almogàvars que conquistaren el Mediterrani i feren rendir-se inclús a l'imperi bizantí. Ahur! Ahur! Desperta, ferro! Per Sant Jordi! Aragó! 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 Que sonava mentre els soldats picaven les seues armes contra el piso, fent que botaren xispes, una imatge aterradora. I com no, tenim que parlar de les armes de Ramon Berenguer, quart comte de Barcelona, i de l'escut de Catalunya, font marit de la princesa Petronila d'Aragó i pare del rei Alfons II d'Aragó, i el seu matrimoni supongué l'annexió dels comtats catalans al regne d'Aragó. Les seues armes familiars eren la creu de Sant Jordi, ja representada pel seu antepassat Ramon Berenguer I en els usatges de Barcelona. L'adquisició d'est escut seria anterior a la batalla d'Alcoràs, però no seria fins 100 anys més tard que Catalunya s'uniria a Aragó, lo que vol dir que la devoció al sant fon paral·lela en els dos territoris. Com ja hem vist, Sant Jordi era venerat en tota Europa i en la marca hispànica. Gràcies al matrimoni entre Ramon Berenguer IV, comte de Barcelona, i Petronila d'Aragó, els símbols reals aragonesos, les barres d'Aragó, passarien també a formar part dels de la ciutat i comtat de Barcelona, junt en la creu de Sant Jordi. Però no seria fins el segle XV quan Sant Jordi passaria a ser patró oficial tant d'Aragó com de Catalunya.
Catalunya. Vols saber escriure en valencià de veritat? Classe particular per a conèixer les normes del Puig. Intensiva, personalitzar, dedicar. Contacte i ofertes en el correu de la descripció. Uf! I ara, per fi, toca parlar del Regne de València. Sí, tot això ha sigut l'explicació per entendre este punt. I com a representant dels cavallers mitjevals, Sant Jordi entra en València, apareguent-se en una batalla, la Batalla del Puig. El rei Jaume I estava sitiant València i havia instal·lat el seu campament en el Puig. D'esta batalla també ve la llegenda del Ratpenat, que avisa a Jaume de que l'exèrcit musulmà s'aproximava. Al migdia del 15 d'agost de 1237 tingué lloc la batalla entre els exèrcits de Sallan ibn Mardanix, l'últim rei musulmà de València, i Jaume I d'Aragó. Els musulmans foren derrotats i conta la llegenda, per boca del propi Jaume I, que aparegué Sant Jordi a lloms del seu cavall blanc junt en un grup de cavallers celestials i que gràcies a ell obtingueren la victòria sense que morira cap cristià. Però la cosa no acaba ahí. 40 anys més tard, en 1276, Sant Jordi apareixeria per segona volta i Jaume I ho tornaria a relatar en la batalla d'Alcoi. Al-Azraq, el blau, s'enfrontava per tercera volta a Jaume I. El regne musulmà de Granà estava sent molt més difícil de conquistar de lo que se pensava i els cristians patiren moltes derrotes. Això feu que molts guerrers se rebel·laren, entre ells Al-Azraq el blau, perquè tenia els ulls blaus. De pare musulmà i mare cristiana, era un valencià que creixé en la cort de la recient conquistada València, inclús siguent amic del propi Jaume I, però el destí feu que acabaren siguent enemics. Durant el seu tercer i últim atac al regne cristià de València, sitià la ciutat d'Alcoi, defesa per només 40 cavallers, i enfront de les seues muralles muigué per una fletxa en un dels seus ulls blaus. I com no podia faltar, aquells cavallers contaren que se'ls aparegué Sant Jordi a lloms d'un cavall blanc i que fon gràcies a ell que pogueren guanyar la batalla. I quina casualitat! Eixe mateix any, 1276, també faltaria Jaume I, apenes uns mesos més tard. I la cosa continua! En l'any 1365, el rei Pere II de València i quart d'Aragó crearia el Centenar de la Ploma, o millor dit, els ballesters del centenar del gloriós Sant Jordi, una milícia dedicada a custodiar i defendre la Real Senyera Valenciana. I estos guerrers adoptaren com a patró a Sant Jordi, patró dels cavallers i de les batalles. És més, en el seu propi escut podem veure la creu de Sant Jordi, i al mateix temps la Real Senyera Valenciana té l'honor de mai haver caigut en batalla. Així fon com Sant Jordi fon nomenat protector de la Real Senyera del Ratpenat i venerat en tot el regne de València, fins al segle XV, quan fon desplaçat per un nou sant valencià, Sant Vicent Ferrer. Sí, la cavalleria mitjeval ja tocava a la seua fi, però la predicació i la conversió pacífica augmentaven sense parar, i Sant Vicent Ferrer s'havia convertit en el seu màxim exponent en tota Europa. A més, al contrari que les aventures fantasioses de Sant Jordi, Sant Vicent havia protagonitzat actes reals de rellevància mundial, com el seu paper en el cisma d'Occident, que feu que l'Iglésia Catòlica se mantinguera unida, o en el compromís de Casp, que introduïa la dinastia Trastàmara en Aragó, lo que derivaria en el matrimoni dels reis catòlics i en l'unitat de les corones espanyoles, a part dels numerosos milagres que se li atribuïssin i moltes coses més. A partir del segle XV, Sant Vicent Ferrer passaria a ser el patró del Regne de València, al mateix temps que s'oficialitzava a Sant Jordi com a patró d'Aragó i de Catalunya. Però encara queden molts rastres del sant en València. Per exemple, la llegenda del dragó del patriarca, un cocodril dissecat, un dragó, penjat en la paret d'una iglesia, i del que conta la llegenda que atemoritzava els valencians. Però que un dia vingué un cavaller en una armadura tan lluent que deixà cego al dragó, pogué vèncer-lo i salvar als valencians. És una història basada en la llegenda d'Ora de Sant Jordi. O, per exemple, també se diu que la presència de Sant Jordi en la batalla d'Alcoi fon lo que promogué la celebració dels moros i cristians, que en alguns pobles també se representa la llegenda de Sant Jordi i el dragó durant aquestes festes. També n'hi ha un poble valencià anomenat com ell, Sant Jordi, situat en el Baix Maestrat, prop de Vinaròs. O més famós encara, un dels majors poetes valencians se deia Jordi de Sant Jordi, visqué durant el segle XIV i potser siga el major representant de la poesia trobadoresca en València. Què més podem dir de Sant Jordi? Que a partir del segle XX guanya molta popularitat gràcies a la celebració del Dia del Llibre en Catalunya, per cert, ideat per un valencià, lo que li ha donat un aspecte més de sant català que aragonès, però és un sant internacional. També la seua creu forma part de la bandera preautonòmica d'Aragó, que és esta que esteu veient ací, ja que les barres d'Aragó, sense additius, ja havien sigut adoptades per Catalunya, i per llei, dos comunitats autònomes no podien tindre la mateixa bandera. Al final, eixa no fon la tria per a l'autonomia, però sí la que té avui en dia Aragó,
D'Aragó, que conté l'escut d'Alcoràs, en la creu de Sant Jordi incorporar. I per últim afegir que Sant Jordi ja no és sant. Sí, com heu sentiu, des de 1969. El papa Pau IV, un papa molt reformador, l'elimina del santoral catòlic, perquè, com hem dit al principi del vídeo, no té prou motius per a ser sant, encara que deixa com a opcional la seva veneració, per la llarga història que té. Uf, quin vídeo més llarg i més complet. Ni nosaltres mateixes sabíem que Sant Jordi anava a donar tant de sí, però si expliquem les coses, les expliquem bé, en punts i detalls. Si aprecies la nostra faena, perquè estos vídeos costen un muntó, dona-li un bon m'agrada al vídeo, que nosaltres vegem que t'ha agradat, i compartís-lo, que li aplega a tot el món. I subscriu-te al canal si vols conèixer més curiositats sobre València, sobre la cultura valenciana i molt més, que tenim un contingut molt variat. Recorda activar la campaneta de les notificacions i quan la tingues activada clicar en activar totes per a que t'apleguen totes les notificacions de quan pugem vídeo, que ací baix en la descripció tens els enllaços als demés canals que tenim i al nostre Patreon, on a més d'ajudar al canal pots tindre accés a contingut únic i rebre regals. També teniu el correu a les classes de valencià que oferim, per si t'interessa d'aprendre valencià en nosaltres. Si has aplegat fins ací, escriu Sant Jordi ací baix en un comentari. Així nosaltres sabrem quins són els nostres seguidors més fidels. Però sobretot... No te baixes del món! Everything that you